la calor o el fred com a protagonistes. Mireu, feu una cosa, agafeu les dues mans i comenceu a fregar-vos. Més ràpid! Més ràpid! Més ràpid! Més ràpid i més fort! Què passa amb les vostres mans? S'escalfen. Doncs en Carnot ens ha explicat per què s'escalfen. O si mirem meteorològicament, hi ha dies que fa bon temps perquè hi ha un anticicló, pressions altes, i hi ha dies que fa mal temps perquè hi ha pressions baixes, hi ha una depressió. Doncs això ho explicarà en Torricelli i en Blas Pascal. Bé, un dels tres ens vindrà a visitar avui. Un dels tres serà el personatge que ens farà continuar amb els experiments. Serà en Torricelli, italià, serà en Pascal, francès, o serà en Carnot, que també era el francès. Rebem amb un fort aplaudiment directament des de França al gran Monsieur Sadi Carnot, el tenim aquí. Bonjour. ¿Cómo allez-vous? Très bien. Très bien, diu. En Carnot ha fet un llarg viatge per parlar d'aquests fenòmens que tenen la temperatura com a protagonista. Nosaltres no els podem veure, però si poguéssim veure l'aire quan s'escalfa o poguéssim veure un líquid quan s'escalfa, veuríem que les molècules del líquid cada cop es mouen més ràpid, s'agiten, és com si ballessin. I per això, a banda d'en Carnot, ens cal un voluntari però no sé com les mans. Cal que sàpiga ballar i vulgui ballar. Us he dit que quan una molècula s'escalfa és com si ballés i es mogués, i nosaltres farem una mica això. Què farem? Carnot, tu agafaràs el bufador. Amb aquest bufador, nosaltres, ja ho veieu, i surt aire. I posarem aire. Amb aquest aire podrem domesticar les molècules i aquestes molècules es mouran bé, de fet no es mouran les molècules, sinó que es mourà la Laia. Mireu, la Laia agafarà David i es posarà aquest plat. Aquest barret, molt bé, l'has de dur ben recte. Perquè en Carnot mourà les molècules, les farà ballar fins que arribi i encerti. Però a més, tu, quan soni la música, la tonada de la música ballarà. Segur que coneixes la cançó i la podràs ballar.
no cau. No cau pel que va descobrir aquests dos senyors d'aquí, en Pascal i en Torricelli. Nosaltres estem envoltats d'aire, aquest aire fa força sobre nosaltres i força també sobre la targeta. Igual que us poseu les sabates pel matí i ja no les portem, l'aire ens està fent força. Tota l'estona sobre el nostre cos, però no ho notem perquè estem envoltats. Si la targeta està ben posada, una, dos i tres. Però atenció, perquè la targeta no està ni enroscada ni res. Simplement està enganxada gràcies a la pressió elèctrica. Per això un petit moviment, un cop d'aire, un cop de vent per a cada aigua que caigui. Ara sabeu que la idea era que el Lluís li fes sobre el cap de la Cristina i la Laia li fes sobre el cap del Carnot. I jo us preguntaria, voleu que es mulli la Cristina? Sempre el podem, mentre es carrega, podem fer tres coses. Ho decidirem entre tots, però hem de triar una. Podem fer aquest experiment, podem fer una variació maliciosa d'aquest experiment, o podem no fer cap aquest experiment i passar. Efectivament, us diré quina és la variació. Traieu les cadires i poseu-vos els quatre drets, perquè ho farem els quatre alhora amb en Gil. Ho farem els cinc ara farem el got i aleshores sereu vosaltres sobre vosaltres mateixos que ho fareu. De tal manera que cada un de vosaltres triarà un got de plàstic, li posarem una targeta i quan jo digui un, tu, dos, després tu, tres, tu i quatre tu. D'acord? El que farem serà això. Espera. I a més ho tindrem que tenir a l'inrevés durant 20 segons, d'acord? Tu, Cristina, també pots anar a la cadira. En Carnot, que es posi a la cadira, i la Laia. Laia, posa tu també a la cadira. No, tu també. Ho faran ells sobre ells mateixos, però ho farem a poc perquè pugueu veure l'experiment. Lluís, començarem per tu. Tria el got que vulguis. Els quatre gots són diferents i hi ha gots que són més difícils que l'altre. El patinet, molt bé. Cristina, tria tu el segon got. Aquest? Si voleu fer l'experiment, l'hem d'omplir, acollir i hem d'omplir el màxim i posar la targeta. Vull que entengueu, com us he dit abans, que nosaltres fem experiments perquè després els podeu fer. Si em deixes el got, Lluís, mireu perquè no hi ha trampa, d'acord? Podeu fer-ho. Si tu fas bé l'experiment sortirà, no fem cap trampa ni res.
si s'ha carregat la